En aquest vídeo t'ensenyo com canviar de so en el programa M1. Ja ho tenim tot obert i veiem que per defecte ens carrega aquesta combinació de sons, que vol dir que les notes més greus em sona a piano i a mesura que vaig pujant em sona a cordes. Sentiu el canvi? Corda. Piano. Sí? No ens interessa això. El que volem fer nosaltres, el primer que hem de fer és netejar tots aquests sons. Quan vaig aquí a Utility, veieu aquí la pestanyeta aquesta d'Utility, i All Clear, que vol dir netejar-ho tot. Fixeu-vos aquí, quan li dic que sí, ja m'ha tret tots els sons que tenia carregats per defecte. Me'n vaig a Browser, perquè si trio Combi faré una altra combinació de sons que no m'interessa en aquests moments. Vaig a Browser i el mateix, per defecte em surt combinació, no, només vull un programa. Trio Proc i aquí tinc tots els sons que puc triar. Aquí hi són absolutament tots. Com que segurament no m'interessarà trobar doncs, un piano, un sintetitzador, etc., utilitzaré aquest menú que tinc aquí per acotar els instruments. Si selecciono piano, només em sortiran els pianos, només em sortiran els teclats, si clico aquí només em sortiran els òrgans, les campanes, els violins, o sigui, les cordes, violins, violoncels, instruments de vent fusta, vent metall, veus, guitarres, baixos i sintetitzadors. I per acabar, tinc les bateries també. Dintre de cada un tinc molts tipus. Assegureu-vos que no teniu res seleccionat d'aquí, perquè si trio només em ficarà les bateries elèctriques i perdré bateries. Vale, per exemple, triaré un sintetitzador, me'n vaig a sintetitzador i me l'escolto. Veieu que aquí també sona? Si m'agrada aquest, li dic OK. Que vull provar un altre? Tinc diferents sons. Quan trobo un que m'agrada, doncs clico dues vegades i ja se'm carrega. Veieu que ja em sona? Recordeu sempre seleccionar el teclat virtual perquè quan cliqui les tecles del teclat em soni. Si no el tinc seleccionat, per més que cliqui, no fa cap so. Per tant, sempre seleccionat. Ja sabeu com fer-ho. Imaginem, per exemple, que volem posar una bateria. Torno a anar a Browser, programa que ja ho tinc seleccionat, trio bateries, Standard Kit, per exemple, i li dic OK, o clico dues vegades aquí sobre, i ja m'ha carregat la bateria. Si apreto la Z, em fa aquest so, la X, la caixa, el 2, per exemple, és un plat i la E un altre, i ja puc fer bateria. Molt bé, espero que hagi sigut molt útil aquest tutorial i que pugueu començar a fer música de seguida. Adeu!